Ei, hola! Júlia, m'alegro veure't. Hola, Marc, què tal? Com estàs? Què tal? Com ha anat l'estiu? Bueno, anem fent. I tu què tal? Com va tot, Júlia? Molt bé, mira, he fet el camí de Santiago, de Sàrria a Compostela, i m'ha encantat. He anat a la colla de l'agrupació, t'ho recomano. La veritat és que me n'han parlat molt bé del Camí de Santiago, tinc ganes de fer-ho. Pues jo aquest any he anat a Tailàndia. Vaig estar a un resort espectacular de la zona de platja. Però Tailàndia t'haurà costat una pasta, no? Mira, no cal que m'ho diguis. Mira, vaig demanar un crèdit al banc i ara m'estan trucant cada dia perquè tinc un bon forat, sincerament. Però bueno, era una cosa que volia fer, era una mica el viatge de la meva vida, sincerament. I vas anar tot sol? No, Júlia, no vaig anar amb la Mila. La Mila, aquella noia, no sé si te'n recordes. Que és aquella noia molt espectacular que es vam trobar al Passeig de Gràcia? La mateixa. Amb ella vaig anar al viatge, sí. I li vas pagar? Bueno, la veritat és que sí, li vaig pagar perquè era el nostre aniversari i bueno, estava molt il·lusionat i volia donar-li aquest regal, no? Però bueno, no va acabar molt bé al final perquè bueno, ella i jo som molt diferents i ella ara fa de model, no sé si ho sabies, i ha de viatjar molt i, bueno, total que ho hem acabat deixant. Ja. Escolta, em pots portar una cervesa? Mira, jo si vols et puc presentar una amiga. Tinc una companya en l'agrupació que es diu Joana, que és una tia molt intel·ligent, molt culta, li encanta l'art. Jo si vols te la presento. Mira, et dic més, jo crec que està forrada i encara potser podria financiar el proper viatge a Tailàndia. Calla, Júlia, mira, t'ho agraeixo, però ara la veritat és que no estic d'humor després d'aquest daltabaix, sincerament, no? I entre això i tornar a treballar, la veritat és que estic bastant tocat, sincerament. Ja, bueno, tornar a la feina sempre costa. Jo al setembre mai me'n recordo de les claus per entrar en l'ordinador. Ja, sí. Bueno, tu ja saps que jo soc professor d'art i que, bueno, que és el meu gran amor a l'art, no? I que m'agradaria molt transmetre això als alumnes. Però avui dia és que els alumnes estan superdespistats, em costa molt que es concentrin. M'agradaria transmetre-li coses i no hi ha manera, sincerament. Però, a veure, tu ja saps com érem nosaltres amb 15 anys, ens agradava sortir, la colla, divertir-nos, lligar... Vull dir, no estàvem per coses com l'art, no? Escolta, Júlia, que t'has fet un perfil en el mòbil. Sí, estic valorant el mercat de segona mà. Mira, quin noi he trobat. Té un vaixell, és ecologista i, a més, té gos. Hem fet maig, què et sembla? Què et sembla per mi? Però no veus que aquest és massa jove per tu? Què dius ara? Massa jove per mi. Jo ja m'imagino amb ell navegant cap a Sicília amb una ampolla de capa ben freda. Vaig escriure-li ara mateix. Però bueno, què? Ja estàs buscant una Mila 2.0? Quines coses tens, Júlia. Ai! Pam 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 pam. Ei, Jaume, què? Cantes perquè estàs content o espantes els teus mals? Estic content. Aquests nois han fet una molt bona feina. I em veig algun de despistat, però en general estic molt satisfet. Doncs mira, et felicito, perquè a mi cada dia em costa més fer classe. Veig els alumnes desmotivats i no els hi puc transmetre el que m'agrada a mi. En fi, un desastre. I després ho de corregir, que cada dia se'm fa més costa amunt. Després, clar, els he de suspendre perquè no arriben al nivell. I saps què passa després? Que em truquen els pares, tu, per queixar-se. Un marrón. Ai, pobret. Però anima't, que veig molt apagat aquests dies. Sí, noi, la veritat és que estic una mica apàtic. Entre això que m'ha deixat la Mila i tenir que tornar a fer classes, la veritat és que estic una mica desesperat. I corregir, noi. Això sí que se'n fa una muntanya. Estic fastiguejat, sincerament. Fas alguna cosa aquest dissabte? No, què va? Tinc una proposta per tu. Amb dones atractives i cava. Et convido a un vernissatge. Un vernissatge? A on?
On vols que sigui? No et vaig dir que el meu marit té una galeria d'art? Sí, me'n recordo. Doncs després de molts esforços i moltes gestions ha aconseguit que la Laura Torrats exposi la seva galeria al seu nou projecte. Què me'n dius? La Laura Torrats, la Laura Torrats, la Laura Què Torrats. És molt especialeta, aquesta, I les seves escultures, entre tu i jo, no m'acaben d'agradar gaire. I a part, que piquen un munt, Et puc dir que piquen. Però ha exposat per tot el món i era un repte molt maco, pel Robert, el meu marit, i per la sala. Però a tu t'encanta l'art, jo crec que t'ho passaràs bé. Igual trobem una madureta que et retiri. Que sí, que segur que sí. I si no, passarem una bona estona entre amics i ens ho passarem bé. La Júlia crec que també bé. Mira, Jaume, t'agraeixo molt, però crec que ara no és el moment. Penso que no vindré. Mira, noi, fes el que vulguis, jo marxo. Fins aviat. Vinga, ja ens veurem, Jaume. Vagi bé. Bon dia des de Ràdio Catalunya Matinal, amb Roger Bonanova. El govern incrementarà penes per deutes superiors a 30.000 euros. Aquest matí ens hi veiem amb una notícia que revolucionarà el sector dels préstecs personals als països de la Unió Europea. A partir d'avui, totes aquelles persones amb préstecs personals impagats superiors a 30.000 euros podran ser detingudes per l'autoritat judicial competent i podran ser jutjades per delictes econòmics greus que poden acabar amb penes de presó. El procediment d'embargament s'iniciarà una vegada transcorregut el termini de pagament que finalitzarà Un burofax. de la recepció de la notificació oficial. Signi aquí. Però a més, les entitats bancàries augmentaran els recàrrecs que s'apliquen al total del deute al voltant del 60%. És a dir, les persones deutores podran ser requerides per l'autoritat judicial que prendrà mesures coercitives que van des de l'embargament dels comptes bancaris o del domicili habitual. El procediment judicial pot comportar l'aplicació de penes de presó en cas d'impagament greu. L'Agència Tributària de Catalunya, encarregada de la gestió de l'embargament, rebrà el suport de l'autoritat judicial que es podrà presentar en el domicili o al lloc de treball de la persona deutora per procedir a la seva detenció. Després de l'aprovació de la nova legislació de la regulació de préstecs personals de la Unió Europea, amb l'objectiu de definir el nivell. Ei! Ei, Jaume. Estava que no vindries. Què tal? Mira, m'he entretingut a casa, però al final dic, va, hi vaig. Em feia una mica d'il·lusió. Entra, que presento el Robert, el meu marit. Perfecte, Vine. molt bé. Mira, Robert, el meu amic i company de feina, el Marc Garcia. Home, Marc Garcia, quants anys? Us coneixeu? I tant, no te'n recordes? De la uni, de la història de l'art. No. Què m'expliques de la teva vida, Marc? Ostres, Robert Despuig. Ostres, estàs igual, tio. Quants anys. Quina alegria veure'l. I mira, també una mica d'enveja, la veritat. Perquè ets el que a mi m'agradaria ser. Director d'una galeria d'art. Mira, jo sóc un professor d'art. Vaig tenir sort, Marc. La galeria era dels pares. Si no sóc per això, també seria profe. Com tu. Robert, amor, vine, que et vull presentar algú molt important. Em crida la Laura Torrats. Vinga, vagi bé.
Ei! Ei, hola, Marc, què tal? Què tal aquesta exposició de la Laura Torrat? Què vols que et digui? A mi no m'arriba gaire. No? Després ho parlarem. Mira, doncs et presento la meva amiga Joana i la seva filla Lídia. Hem vingut juntes perquè n'estan molt interessades. Ai, estic impressionada. La Laura Torrats és una artista d'aquí que està marcant tendència als mercats internacionals. Avui m'he mirat la seva web i després de formar-se se'n va anar fora, a París, i ara es mou entre París, New York, i tenim molta sort que hagi vingut aquí a inaugurar la seva darrera exposició. No sé, jo no entenc gaire d'art, però l'única peça que m'agrada, mira, és aquesta que està en aquest racó. Ai, nena, què m'estàs dient? És molt maco, però un paraigüer no és part de l'exposició. Avui teniu la gran sort de contemplar la meva obra, Llums efímeres. Amb aquesta peça abordo la relació dels infants amb el firmament. De petita, els cels em tenien fascinada. Cada nit, abans d'anar a dormir, els observava des de la finestra de la meva habitació. I aquí està el resultat. Mare meva, val el mateix que un apartament a Mallorca. Però és una peça única, Júlia. No veus que els apartaments a Mallorca no estan a la història de l'art? Senyora Torrats, és que estic tan emocionada. M'encanten llums efímeres. Crec que cada vegada em sorprèn més. Moltes gràcies. És una peça fantàstica. Moltes gràcies. Me sento molt ben acollida. He tornat de New York per presentar una mostra que connecta amb el lloc de la meva infantesa. No podria ser d'una altra manera. Però us vull dir una cosa. Com al cel de la meva infància, no he trobat cap d'altra. Els records són, de fet, el tema de la meva exposició. Lidia, cariño, fes una foto, sisplau. Ey, un moment, que falta la Juanita. Es igual, está en el lavabo. Ay, yo también, yo también. Yui.
Què portes aquí, Res, per què et penses? Jo sóc un lladre. Ningú és perfecte.